Aquest any celebrem el 25è Congrés de Fires a Catalunya. Podem dir que batrem el rècord de nombre de fires que celebrarem a Catalunya el 2019. Això és una xifra de 485 fires que se celebraran a Catalunya. Això vol dir que tenim un sector molt actiu, un sector referent en fires, tant en fires grans com en fires més locals, i un sector on doncs, veu que la fira és un vehicle necessari, important i bo per donar promoció al seu territori, als productes i als sectors específics.